Estem a Lloret de Vistalegre, on tindrà lloc les Mallorca Gravel Series, una prova de gravel sense competició, on l'esperit d'aventura preval per sobre de tot, dues distàncies, 80 quilòmetres amb 1.000 metres de desnivell i 100 quilòmetres amb 1.200. Què ens depararà aquests tracks? Ja us ho explicarem i ja ho veureu. Borja, hem vingut a gaudir les Mallorca Gravel Series. Pues gaudir no sé si ho heu gaudit. Ho hem gaudit, tot i el temps i això, que ara ens ha sortit el sol, maleït sia, però estem sorpresos perquè ha sigut una cosa molt diferent del que ens esperàvem. Hem vingut a Mallorca, però portem quasi 48 hores aquí i ni tan sols hem vist el mar. I estem fascinats per el que hem vist i per tot el territori. M'interessa molt. Què esperàveu de Mallorca amb gravel? És a dir, vosaltres quan heu dit veníem aquí i no és el que esperàvem, què esperàveu? Algo així, un flash ràpid. No, a nivell de pistes i això, ja és això, però de tant en tant poder veure el mar o alguna cosa així, però és que clar, hem recorregut la part interior de la illa, que ens ha fascinat, superxula, superbonica, amb racons que dius, uala, que guai, però no hem vist el mar. Clar, de fet, nosaltres, on sortim i on arribem, que és Lloret de Vistalegre, és el centre de Silla, és el cor, és el centre. I algun track sí que hem arribat fins al mar, però per nosaltres el més important és descobrir els racons més salvatges i desconeguts de la Mallorca interior. El que m'ha deixat frapat i que no acabo d'entendre és la humitat i la quantitat de molsa que hem trobat a tot arreu. Sí. És normal, això? Sí, hi ha molta humitat, sí. I de fet aquí, avui ha hagut fred, però la sensació tèrmica no era molt fred. Hi ha moltes vegades que la sensació tèrmica és molt freda, perquè quan tu estàs a 10 graus, però la sensació tèrmica és molt més baixa perquè hi ha molta humitat aquí a Mallorca. Hem vist molt verd, molta molsa, racons que veies que la muntanya, que la pròpia natura suporava i ens ha flipat. A part, alguns caminets amb pedretes i això, que avui eren realment pista de patinatge i era divertit. Avui teniu un track que just a la sortida teniu un... que és el camí de l'infern, i que se diu així, camí de l'infern. Infern total. I era per escaladors. Bàsicament és per anar a escalar. Sí. No, ens ha agradat moltíssim, però bueno, la tònica general és sempre la mateixa.
sortir al dematí, esmorzar, sortim a pedalar, arribem, com dieu aquí, bereneu, i aquest component social ens agrada molt. L'atenció que hem tingut als avituallaments, aquí a l'arribada a la sortida, quina importància dones a tot això? Per nosaltres és el més important. Nosaltres creiem que un poc fet diferencial, com vol ser un format petit mitjà, perquè xerram de 150 inscripcions, és donar molta importància als serveis. És a dir, els tracks estan tots fets. Vull dir, sí, tots fent tracks diferents, però Mallorca és limitada i passarem un poc per allà, depèn de on ho connectis, tindràs una experiència o una altra, però després, per nosaltres, aquest tret diferencial i tinguem d'aquí la possibilitat de fer aquests caterings, esmorzars, dinars, avituallaments, que siguin top. I, de fet, patrocinadors col·laboradors nostres, Begudes Puig, Mega Row Bar, de les barretes fetes aquí. És a dir, ja cercam uns partners que ens ajuden a millorar aquesta experiència, simplement. Doncs us animem a tots els que no conegueu les Mallorca Gravel Series a venir i a gaudir i descobrir aquest entorn, perquè realment s'ho val. Sí, correcte. Doncs ens veiem aviat. Esperem que sí. Quasi res, Estem tollits, cansats. Mallorca no feia bon temps. Això deien. Sempre anem a revés, anem a contracorrent, tio. Sí. No sé si és que som incompresos, som rebeldes o què ens passa. Però sempre anem a revés de tothom. Aquí fa això, a nosaltres ens fa allò. Correcte. Però, avui ha sigut èpic, Avui ha sigut d'aquells dies d'èpica, d'aquesta gent que... De posar-nos el mono i les botes d'anar al tros i picar pedra, Que avui no ens ha regalat res ningú, ja ho heu vist. Que hi ha hagut ratos de dir... Em tiro del barco, però un 0, Quan érem... Sí que ha durat un rato que la primera hora bé, però quan érem allí, que ja hem començat aquella pista, que ens hem fet com 3 o 4 toms, que ha sigut, dic, mirat al cel... ara ja toca posar-se el xubasquero. Sí, hem dit, diu, no, jo me'n anava a posar ara. Dic, doncs esperem. Sí, exacte. Jo he dit, dic, ens el posem ja, perquè això és el típic que llavors quedes ja. T'esperes i en el moment que te l'has de posar... Ja no cal que te'l posis. Ja no cal que te'l posis perquè ja vas xop. Però bueno, comencem pel principi, no? Mallorca Gravel Series. Correcte. Avui hi havia 2 distàncies, 80 amb 900 i 100 amb 1.200. Sí. Hi hauria d'haver hagut una llarga de 120, 1.400, 1.500, però que en Borja, l'organitzador, va desestimar perquè hi havia un tram molt dur que ara en parlava, que en 20 quilòmetres hi havia 900 metres de desnivell acumulat. I que tardaves 2 hores a fer. I era una zona molt dura. I a més pedregosa i a més, que avui hem comprovat que les pedres a Mallorca rellisquen molt. I molt, Però molt. Però no, dius, rellisquen... No, rellisquen molt. Sí. No sé, jo crec que els hi tira amb sabó o alguna cosa. No ho sé. Quan estan seques. Però zona molt humida, tot molt humit, suposo que deu ser el centre de l'illa, que ha de ser així. Sí. Ens queda pendent conèixer el perímetre de l'illa. Sí, perquè no hem vist el mar. No, és que literal no hem vist el mar i és molt curiós. Potser ara, quan acabem de gravar això... Sí, ens anem a veure el mar, més que res. El que quedi més a prop anem a veure. Sí, que no es digui... Que hem anat a Mallorca i només hem vist el mar quan hem baixat del barco. Sí. Hòstia. I no res. Ahir també vam poder fer una miqueta de social ride nostre, nosaltres dos, vam sortir a fer... Reconeixement de la zona. Un tomet, vam agafar un track que ens va recomanar en Borja de l'any passat? Sí, crec que era de l'any passat. De la tardor? Que si per algú està interessat a venir, ostres, m'agradaria venir a fer una mica gravel a Mallorca i tal, busqueu a Wikilog a Mallorca Gravel Series, allà hi teniu els tracks. O contacteu pel perfil de Mallorca Gravel Series. Sí, però si sou més freestyles i voleu anar més rotllo autista i tal i tirar-vos vosaltres sols, al perfil de Mallorca Gravel Series trobareu... A més, trobareu totes les distàncies, short, medium i large, que podeu remenar per allí i agafar el que més us vingui de gust. De totes les edicions que han fet, que ja en són unes quantes. I la veritat és que hem xalat molt. Si parlem més d'avui, hem tingut una primera part amb més desnivell i que pujava més. Pujava a l'infern, no cal dir res més, el nom ho diu tot. El que li diríem la primera meitat de cursa, els primers 40 quilòmetres, més o menys. On estava pràcticament tot el desnivell acumulat. Sí, perquè hem arribat a l'avituallament com amb 700 de desnivell. Sí. Era el quilòmetre 40 i escaig, ja teníem 700 de desnivell. I després
La segona part ha sigut més Més rodadora, com ahir, puja i baixa, tot i que avui, tot i que avui costava rodar. perquè estava tot molt mullat, ha plogut bastant tota l'estona aquesta, ens anava caient gotes de tant en tant, Sí. i avui hem tingut un flashback a Records de Vietnam, tio. Vietnam, no, de Girona la setmana passada, fa qüestió d'un mes, no gaire més. A Santa Vall, que vam I de pirar. l'atraca de 100 de l'any passat, i de la I teva la meva atraca atraca 360 de 360. fa dos, vull dir Sí, no que- sé, últimament no sé què passa, que tot arreu on vaig a fer alguna pedalada Enganxem ensopeu pluja. bon temps. Sí. Potser m'ho començaré a plantejar i ho deixaré estar, Sí, perquè no pot ser. exacte. La gent s'enfadarà amb mi, no em deixaran anar als esdeveniments, però si vas tu, fa mal temps. Bueno, aquest tros talla'l, perquè així la gent no ho deixarà, no, seguirà invitant-me. No, hòstia, però al final... Jo avui he decidit que he tancat la temporada de curses sobre fang. Ja, prou. Ja. No diguis Vale? d'aquesta aigua, no en veuré, Sí, perquè no, ja, perquè d'aquí dos... Terra de Flors igual pillem. Terra de Flors, La setmana que ve. setmana que ve potser toca remar, i d'aquí no, no gaire res, Gravel Desert, toca fusta, de que no hi hagi... No, Gravel Desert, si plou no surto. Jo no faig 170 quilòmetres com avui, no faig 170 quilòmetres com avui, ni boig, Fuà, és que són molts, ni tio. borratxo. Avui, entre ahir i avui he vist que falta moltes hores al de la bicicleta per fer front a distàncies tan llargues. 160, jo ara mateix em fa molta bola. De moment estic apuntat a Gravel Desert, però potser alguna cosa que passi per aquí al mig... Igual que, em deixa sol. Que no... Sí, et tocarà anar sol. Bueno, tens algun possible acompanyant? Sí. Però vaig... Almenys per sopar junts, o alguna cosa allà a furgo. Però tu ets de competi, tio. Tu a carrera aniràs amb els teus grupets que et muntes i tal. Aniràs a piquers i a fondo i... Però bueno, Avui hem fet equipo sobre rodes. sí, avui ha sigut part de l'èxit. Sí, no, Que haguem ha fet- sigut tot l'èxit. No, sí, perquè jo estava pensant molta estona i dic, si arribem a anar per separat, cadascú la seva, No. no acaba ni l'un ni Durem l'altre. 10 quilòmetres. Jo estava pensant, i si l'hagués trucat, i nen, jo m'he tirat del barco. I ell, Jo des del cotxe. Sí, t'estic esperant que obris vine la ja que furgo. tinc fred. No, ha sigut un encert perquè hem sortit els últims d'aquí, perquè hem volgut gravar un parell de coses, Sí, de perquè recursos. estem aquí, ho hem de dir, Sí, sí. perquè estem aquí perquè la Mallorca Gravel Series entra dins el calendari de Estem preparant-ho perquè pugui entrar de entri ple dins el calendari. Gravel World Tour, el calendari Gravel World Tour. de Gran Fondo World Tour. Exacte. Llavors nosaltres hem vingut aquí, com es veu, els vostres botaneros de confiança han vingut aquí a treure el cap A conèixer l'esdeveniment, a acabar de fer més vincles amb en Borja, que li estem super agraïts Sí. perquè ens ha obert casa seva, Literalment. tant casa seva d'allí com a sa comuna. Estem com a casa, ens hem sentit com a casa. També estem molt agraïts a tots aquells i aquelles que s'han apropat a saludar-nos. Sí, perquè aquí som herois nacionals, O sigui... Molta gent ens coneix. Dit amb conya, però aquí ha sigut el lloc, amb diferència, que més gent ens ha saludat, que sempre us ho diem, que ens agrada molt molta il·lusió. que vingueu i que ens saludeu, perquè molts cops rebem missatges de us vam veure a la sortida no sé on, però clar, no ens vam... No, ens Aquí veniu hem a de saludar. venir, saludar i xerrem un rato Clar. i... I hi ha hagut, molta gent ens han saludat al final del dia d'avui, Sí. quan hem arribat, i era allò, necessito anar a treure amb tota la roba Ha sigut mullada molt guai. i tot el d'això, perquè estàvem glaçats. I fins i tot hem anat cap a casa directes a dutxar-nos. I a Aigua canviar-nos de roba. calenta perquè necessitàvem... Jo penso que m'estava tirant l'aigua als peus, tal com sortia de la dutxa, i la notava calenta. És fort, Bueno, és que clar, no sé quina temperatura cau l'aigua de la pluja, però... L'aigua d'estoll ja estava freda. Sí, que, bueno, i amb la fricció amb l'aire i això, és que jo encara tinc els peus freds. Sí, Però bueno. es nota una mica... Però- Les mans, tio, m'ha quedat el tendó del dit petit, m'ha quedat una mica boig, Jo les mans les del fred. tinc d'això. I una cosa que potser no us fixeu mai. Us heu donat compte, després dels dies que feu esforços o tirades molt llargues, com us creixen les ungles? És molt heavy. I la barba també, el pèl i les ungles, quan fas esforços serios, et creixen molt més ràpid que de normal. Dades al bulto que flipa. No, és verídic. Ah, sí, sí. No, això no és la primera vegada. Ja. Ho dic jo perquè ho havia sentit i hasta llegit. No em feu
donar la referència bibliogràfica, però no m'ho he inventat jo ni és dades al guto. És verídic. Bé. I a més comprovat. Molt bo, tio. I no sé, avui hem sortit 77? Ens han sortit. Sí, 77 quilòmetres. Hi ha hagut un moment que ens hem equivocat i hem hagut d'apanyar el track, Sí. però bueno, que ens hem saltat 1 quilòmetre i escaig. Sí. Que no sé si sigut millor Sí, això, el remei perquè de em la sembla que han fet malaltia, més perquè- pujada que si haguéssim anat directes. Però bueno, forma part de l'aventura, de l'experiència. Sí, de fet, cal remarcar que això no és una cursa, sinó bé, que sí. és una social ride de l'engròs o No, una trobada... és una trobada, és Sí? un esdeveniment, Sí, una vull dir, pedalada. No hi ha... Bueno, a la sortida sí, perquè al sortir tots en grup i tal, que tot i que surt en Hi ha la grup... sortida lliure, eh? Sí, A se partir surt de en les- grup a partir de les 8:30, però bueno, la gent a 8:45 ja han sortit tots alhora, vull dir, hem sigut nosaltres els últims que hem sortit més tard. 20 minuts més tard. Doncs el Borja va amb la moto i té alguns voluntaris que, doncs, per exemple, aquí davant Aquest que es primer creua la tros que hi ha carretera, i això, doncs per vigilar que no hi hagi cap problema. Però després és trànsit obert, cadascú el seu rotllo. Ja, bueno, avui hi havia, a la que hem fet, perquè nosaltres hem fet la curta, perquè com pintàvem bastos hem dit que no calia forçar, Un avituallament al 40 una i escaig. al 44, i després si feies la llarga n'hi havia una altra al 72, em sembla que era. No hem arribat a aquest. Que no hi hem passat aquest. Ho hem vist claríssim, quan hem sortit fem la curta. Sí. Claríssim. I menys un mal. I hem dit, sí, perquè ara que ha començat a ploure ha sigut com, imagina't ara que quan hem arribat aquí encara 20 quilòmetres més. Buah, no, m'hagués agafat. Hagués morit molt. No cal. A més tinc el genoll a Pequín. Sí. I aquest mes, com que a Terra de Flors ja farem els 100 quilòmetres, el Logre de l'Estrava ja el tindrem, està. el del Gran Fondo ja el tindrem. Sí. Hòstia, un any... Que aquest any em sembla que ja vaig tard, perquè el gener em sembla que no vaig complir, però... Un any molaria fer els 12 mesos, 12 logros de Gran Fondo, Jo anar fent les 4 hores que tinc programades setmanals, me'n dono més que amb 2 cantos als morros. Jo sí que tinc posades. 5? Jo no ho sé, ja no ho sé. Però no vaig mai a l'hora. Ja us ho dic ara. Qui fa el capot no està obligat a més. Bueno, podria fer més. La veritat és que podria fer més. Llavors, si podries fer més, estàs obligat a fer més. No sé què dir-vos. Bueno, Però en bueno, fi. un esdeveniment molt recomanable. Molt top. A última setmana de novembre hi haurà la versió tardor. Aquells que us agradi provar i anar a descobrir llocs nous, doneu-li un tom, Sí. perquè està guai, és una Més- experiència molt guai. És per exemple, els que tingueu furgoneta, això és una de logística fàcil, perquè carregues la furgoneta al barco, Molt bé. vens cap a quin barco, aquí, per exemple, darrere la càmera hi ha lloc per aparcar, cap allà darrere també hi ha No, lloc, hi ha o sigui, us llocs de sobres podeu per muntar poder. el campament gitano aquí i a fàcil. funcionar tot el cap de setmana. Sí. A més, l'esdeveniment és el dissabte, vull dir que tens el diumenge per tornar i dilluns anar a treballar, vull dir que no hi ha cap problema. No és cap O problema sigui, de logística logística. fàcil, bon terreny per gravel, I és molt familiar. És un esdeveniment molt gent familiar. molt ben parida, Sí. l'avituallament molt complet, I un detall molt bo. Sàndwich de paté. De paté. molt pata. Rotllo paté a la piana, de tota la vida, Sí, tapa però negra. entrem que flipes. Buah. Avui hem descobert... Que és un gran què. Sí, i a més també tenien una beguda isotònica en ampolla de vidre. O sigui, arribaves allí com si et fotessis un quinto. Brutal. M'he fotut 2 aquarius de la marca... Ara no recordo... Puig, de la marca Puig. De la marca Puig, marca del terreno. Sí. Pum, otra. Tremendo, ha Molt sigut bé. increïble. Molt guai, molt guai. Però Així que... també molt bé. Una més, una menys, I seguirem aquí. i poca cosa més. Subscriviu-vos al canal de Sobre Rodes El Deuski Team, i al Bike Topic. i seguiu-nos també al podcast, i podeu recuperar el podcast que vam fer amb en Borja Primera temporada. primera temporada, que el teniu a Spotify, a iVoox, a Apple Podcast, a YouTube, estem a tot arreu. I res més, deixeu-nos a comentaris què us ha semblat i Contingut en català de qualitat. ens veiem a la propera. Apa, Ciao. me'n vaig a la platja. Jo me'n vaig cap a casa.